sèrie de signes que fa la persona que està aquí per donar-vos unes petites instruccions perquè vosaltres composeu. Ara, per exemple, tenim... Què vol dir això? Tothom. Tot el grup farà una nota llarga en el moment en què la persona d'aquí ho digui, que és en aquest moment. Aleshores, com pararem? Fem com si agaféssim una cortina i la tanquem. Si estem en aquest, no podem pujar. Vas baixant. Jo sento pianos que comencen molt d'hora, eh?